El pròxim cap de setmana els joves socialistes iniciaran una campanya de recollida per ajudar a la gent que no disposa dels recursos bàsics per a viure. Els socialistes recorden la situació de crisi que hi ha actualment a Espanya i fan èmfasi en que hi ha que ajudar als que ho necessiten per a que la societat es mantinga unida. Aquesta campanya ja l'han dut a terme en temporades com Nadal o anys enrere per diferents pobles de la comarca de la Ribera. Enguany, els pobles on es situaran pel matí i per la vesprada són Carcaixent, Benifaió, Algemesí, Alzira, Benimodo, Sueca i Cullera. Cada poble el que agarre ho destinarà a la seva mateixa localitat. Es duran on creguen convenient, a Creu Roja, a Càritas o al banc d'aliments d'aquest poble. L'objectiu d'aquesta recollida té que veure amb tirar una mà perquè les famílies vagin més esplaiades. Les principals destinacions seran les famílies que no tinguen per a menjar o per a pagar la seva vivenda. La intenció que tenim és intentar tirar una maneta a aquestes famílies per a que puguen tindre un desahogo un poc major del que tenen. Recordem que en aquesta situació de crisi hi ha famílies que estan passant per un mal moment i que s'estan donant molts casos de desnonaments i de gent que no té ni per a menjar. Per això és important que la societat col·labore en aquestes campanyes.